En començar el segle XVIII, Catalunya era un país pròsper, malgrat que hi havien hagut guerres molt dures a finals del segle XVII, guerres de frontera entre Espanya i França. La producció d'aiguardents i de fruits secs tenia molta sortida en els mercats del nord d'Europa, sobretot Anglaterra i Holanda. Les manufactures catalanes, les adoberies, el tèxtil, les armes, també eren ben acollides amb els mercats. Als ports catalans arribaven també productes de tot arreu: tabac, te, cafè i el cacau, imprescindible per fer la xocolata, una de les begudes més populars de l'època. L'economia rotllava, els burgesos s'enriquien i tothom estava content. Als mercats catalans arribaven productes d'arreu del món: les espècies, el te, el sucre, moltes classes, i el tabac, un element molt preat. El tabac es consumia mastegant o bé fumant, amb aquests instruments, les pipes de ceràmica, i els metges deien que era bo per la salut. L'aiguardent era el producte principal de l'economia catalana. Els mariners anglesos i holandesos en consumien en grans quantitats. Tanmateix, el desenvolupament del país tenia un problema, i és que no es podia comerciar directament amb les Índies. El port de Cadis era l'únic que ho podia fer. Els catalans no hi estaven autoritzats. La població del Principat de Catalunya depassava el mig milió d'habitants. Barcelona, la capital, tenia unes 40.000 ànimes. Altres ciutats importants eren Girona, Lleida, Vic, Mataró, Manresa. Perpinyà, la gran ciutat del nord, havia passat ja a mans dels francesos. El rei d'Espanya el 1659 l'havia cedit amb el Rosselló al rei Lluís XIV de França. La major part dels habitants de les ciutats eren artesans, com a l'edat mitjana, i els gremis agrupaven a la gent que tenia un mateix ofici. Cada vegada més, però, hi havia més assalariats, més proletaris, gent de pas, desvagats, pobres. Les ciutats eren, en qualsevol cas, espais alegres. La música i el ball estaven sempre ben presents. Molta gent sabien llegir i escriure i s'informaven a partir de les gacetes i altres publicacions de l'època. Certament, els nois anaven a les escoles parroquials o a les aules que obrien els mestres, i les noies anaven a costura, a cosir i a aprendre de lletra. Xocolata, la beguda dels déus de les Índies. La nostra gent tenia diverses procedències. Molts eren d'aquí, de tota la vida, descendents dels catalans, dels andalusins, dels tagarins o dels jueus convertits. Altres havien vingut des de feia poc, els occitans. N'hi havia de la corona d'Aragó, dels Tres Reialmes, i també hi havia castellans, militars i servidors dels reis. I encara hi havia esclaus, que venien o bé del nord d'Àfrica o bé de la llunyana Tartària. Les ciutats estaven encerclades per les muralles. Algunes disposaven de baluards, espais on ubicar-hi canons i artilleria. Els carrers eren estrets, sovint agrupaven a la gent que feia un mateix ofici. Les places eren escasses, es limitaven als fossars que havien al davant de les esglésies. A Barcelona, la plaça del Born era com la plaça Major, on s'hi feien festes i balls. A les ciutats sovintejaven esglésies i convents, però també hostals, tavernes i les cases de joc, els trinquets. Al camp dominaven els pagesos lliures, propietaris de terres i masies, però també hi havia masovers i colons que treballaven les terres d'altri a canvi d'una part de les collites. També hi havia encara senyors feudals, amb gran poder sobre les persones. Les condicions de vida eren molt dures. Molts nens morien a les primeres setmanes de vida. Les epidèmies eren molt freqüents i els recursos dels metges molt limitats. Les purgues, les sagnies i els dejunis sovint feien més mal que bé als malalts. La gent disposava de força roba i seguien les modes amb passió. Les casaques era la peça absolutament imprescindible pels homes, així com els tricornis, absolutament importants.